13 anys trencant-ho tot. La trencada de mona pels que no tenim padrins. Ni en tenim ni en volem. La cosa ha crescut perquè vosaltres heu fet que així sigui. Res tindria sentit sense el jo compartit. Trenquem velles idees i creem, a partir de les il·lusions dels horitzons compartits, escultura efímera, organolèpsia pel cos i per l'ànima. Enguany és l'Oriol del Gravat, buc insígnia de la tribu, baluard de l'hostaleria canalla i compromesa. Trenquem un tòtem, símbol etern de clarividència, connexió molt més enllà i símbol impertèrrit dels somnis i desitjos. La xocolata és vostra! Els pròxims 15 dies podeu recollir-les al cacau i col·laborar amb les xocolates per fer la següent. Més i millor. Artesania o barbària, cacau o mort, vencerem!